L'Atlètic ha canviat la seva sort a Lezama, on ha aconseguit el primer triomf a domicili i sortejar la seva dinàmica negativa en l'estrena de David Sierra a la banqueta. L'equip de Palma ha pogut sufocar l'incendi inicial generat per John Cabo, que ha disposat de dues oportunitats només començar arribant des de la segona línia. Però l'Atlètic ha picat a la porta de la victòria en la seva primera aproximació. Canario, al minut 14, ha embocat a gol un rebuig d'Izpizua després d'una rematada de Pastrana. Contundència i màxima eficàcia per oferir els primers símptomes de recuperació. El partit ha caigut a plom fins al tram final del primer temps, en què dues aturades de Lucas i un servei de Pastrana han pogut moure el marcador. L'Atlètic Balears ha perdut el govern de la pilota al segon temps i només les aparicions d'Hugo i de Canario li han donat vida. Tot i patir amb la darrera estirada del filial de l'Atlètic, el conjunt mallorquí ha resistit i ha sumat una victòria balsàmica en espera del nou entrenador.